això ens dona, us podem proposar moltes solucions constructives per molts diferents espais. Al final, amb tot això, doncs, produïm tota la sèrie de productes de Fixter amb un objectiu clar i únic, que és tenir-vos contents. Aquesta és la presentació de l'empresa. Fixter, fabriquem adhesius i productes químics per a la construcció. Un Nicolau s'enganxarà perfectament, no? Amb total seguretat. Aquí també, això és un frontal d'un balcó, tenim un morter de reparació, posem primer la imprimació i el morter de recrescut s'enganxarà perfectament. Un morter de recrescut que pot ser el nostre fix repart, per exemple. I l'aplicació estrella del Boncoa és quan apliquem paviments autonivellants. Aquí tenim una ceràmica antiga, els paviments autonivellants, com el fix nivell, podem estar parlant de mil·límetres, d'un mil·límetre, de dos mil·límetres. Ha de quedar perfectíssimament ben enganxat a la ceràmica antiga. Llavors el que fem és apliquem el Boncoa sobre la ceràmica antiga i passades 3 hores és totalment transitable, perdó, per aplicar el fix nivell a sobre d'aquesta ceràmica antiga. Bé, són aplicacions que el Boncoa, producte de base aquosa, ens permet fer. És un gran adhesiu, un gran pot d'unió.